Surto fascinada i molt enamorada després de la sessió d'avui. Estic molt agraïda que ens hagin compartit uns vídeos, una petita part d'alguns assajos que m'han commogut a través de la pantalla, per la profunditat del treball, per tot el que ens han compartit abans de compartir-nos els vídeos. Veure el Moreno i els intèrprets treballar amb aquesta profunditat, amb aquesta tensió, amb aquesta sensibilitat, amb aquest rigor i aquesta bellesa. I surto d'aquí amb moltes ganes de tornar a veure Paradise, perquè crec que sí, que és una peça que s'ha de veure moltes vegades i cada vegada que surto d'una sessió d'aquí me n'adono de la complexitat i del que em vaig perdre la primera vegada.